Us caseu a Sant Quintí de Mediona? O teniu una cursa a la Cerdanya aquest cap de setmana? O un dinar al pati de casa? Doncs hi ha una empresa molt jove que es dedica a buscar el temps on i quan faci falta de manera personalitzada. I funciona de manera gratuïta, plogui, nevi o faci vent. Veiem. There is one thing that I wouldn't do. You've got me cornered and I'm slipping through. There is one thing that I wouldn't say. Los servicios que ofrece Celsius, pues básicamente es ofrecer un servicio de meteorología a la carta. Previsiones meteorológicas totalmente adaptadas a las necesidades de cualquier pues, sector o industria, cliente, que desarrolla su actividad laboral de alguna manera pues, al aire libre y por lo tanto su actividad laboral se ve condicionada pues, por las inclemencias meteorológicas. No siempre tiene que ser la lluvia, que parece que siempre ponemos el foco en la lluvia. Hay veces empresas, por ejemplo, que trabajen con trabajos en altura, pues no pueden trabajar con fuertes rachas de viento o, en fin, hay diferentes fenómenos meteorológicos que pueden complicar la actividad laboral de diferentes sectores. Nosotros lo que hacemos, aparte de esas previsiones, es sobre todo un acompañamiento, o sea, estar encima de nuestros clientes y disponibles las 24 horas del día para que en cualquier momento nos puedan llamar y solucionar pues, esas dudas o recibir el asesoramiento que necesitan para tomar las decisiones, básicamente. Com cada divendres fem l'Espai del Temps en el programa del Via Directa Ràdio Sant Andreu. Comptem, com sempre, amb la presència de Carlos Lara. Molt bon dia, Carlos. Buenos días, Jordi. Bé, avui et veig més content del que és habitual. No sé si això té algo a veure amb el temps que tindrem aquest cap de setmana. Bueno, tendrá que ver con lo que vamos a explicar a continuación porque, bueno, pues el fin de semana se presenta bastante inestable, con lo cual, bueno, habrá gente que no le gustará mucho, pero a mí, como ya sabes, que me gusta pues un poco el mal tiempo, esas tormentas, pues este fin de semana estaré bastante entretenido y en general todos y tendremos que estar bastante pendientes del cielo. Vam pensar que els divendres, potser encarats al cap de setmana, havíem de donar una previsió del temps molt més acurada, molt més detallada de Sant Andreu Abarca, i és per això que vam contactar amb Carlos Lara de Celsius perquè ens fes una previsió doncs, més a la carta. El Carlos, quan ens fa la previsió el divendres de tot el cap de setmana, és capaç en moltes ocasions d'endevinar, o, bueno, endevinar, o de dir, o d'assegurar a quina hora plourà o a quina hora doncs, el temps pot canviar. El grau d'encerts és molt i molt gran. Jo m'atreveria a dir que gairebé un 90%, i això que ja portem ja diverses temporades amb aquest espai. Si tienes el rodaje ahora durante la mañana hasta mediodía aproximadamente, el tiempo tiene que aguantar bastante bien. El problema será si lo dejas ya a partir de mediodía, primeras horas de la tarde, se empieza a complicar la cosa. Per la nostra feina és importantíssima una previsió meteorològica, sobretot acurada, com la que estem tenint amb Celsius, perquè el que ells ens donen és una acotació molt concreta, en aquest cas a Sant Andreu de la Barca. Les generalistes ens donen comarca. A mi em dona exactament igual que estigui plovent a Martorell o estigui plovent a Sant Vicenç dels Horts. A mi m'interessa saber si a dos quarts d'una, entre una franja horària de dos quarts d'una i dues, em plourà, perquè ens permet poder jugar, per exemple, posant entrevistes al carrer, saber si les podem fer pel matí o les podem fer per la tarda, si tenen que ser sobretot amb exteriors. La importància també d'emissions en directe o emissions en projeccions, com ja en aquí, que es fan aquí a Sant Andreu de la Barca habitualment. Si anem amb la seguretat de poder muntar equips i no tindre que contractar, per exemple, personal addicional amb una previsió meteorològica adversa, ja ens suposa un gran avantatge. Per nosaltres és molt assequible. Moltes activitats econòmiques i socials depenen de la meteorologia, però avui en dia no cal mirar el cel per saber quin temps farà. Podem tenir previsions a mida de totes les necessitats. Tenemos diferentes tipos de productos, o sea, desde previsiones puntuales para un evento de un cliente que dice, pues hoy me caso, sin ir más lejos, ¿no? Y luego, pues hay otro tipo de clientes que a lo mejor le interesa, pues solo los fines de semana, porque organizan torneos como puede ser un club de pádel o gente que realiza actividades deportivas al aire libre, carreras de montaña. Mira, ya ha arribado la previsión meteorológica para el Ultra Pirineo de aquel cada semana. ¿Os queda volver a la comentem? Mira. Acaba de sortir el forn. Ja comencem amb 8 graus a les 7 del matí a Bagà. I a mesura que vagin agafant cota cap als 2.500, 6 graus, està prou bé, sol. I res, en principi s'aniran nuvolant a mesura que vagi passant tarda, matinada i potser els que hi arribin més tard, els que facin 20 i escaig hores, vegin alguna gota, alguna gotelladeta. Tecnirunner som una empresa que estem orientada a l'entrenament integral i la tecnificació del corredor.
en dues línies, tant el que és l'entrenament integral i la tecnificació en corredors de més alt nivell, que volen progressar, que volen anar més enllà, com a la iniciació de corredors que volen iniciar-se en el running i fer-ho d'una manera segura, no lesionant-se, sabent quin material han de fer servir i treballant bé doncs, tota la seva musculatura i tot l'entrenament per poder continuar corrent durant molts anys. Quines pulsacions estàs ara per veure la recuperació? 106, perfecte. Doncs anem a fer treball de força. Val? Hola, hola, què, hola. Què tal? Bé, bé. Bon dia. Escolta, què esteu fent ara? Doncs estem fent un entrenament amb el nostre corredor Albert, que l'estem preparant per una cursa de muntanya. Déu-n'hi-do. I què, Albert, t'has trobat amb moltes sorpreses meteorològiques? Home, sí. És molt important tenir molt clar la meteorologia abans de començar o afrontar una carrera, sobretot quan hi ha pics alts. A part de dalt pots trobar moltes sorpreses, que se't posi a ploure, que se't posi a pedregar. És importantíssim anar sempre amb el material adequat, perquè si t'enganxa allà dalt pot ser un greu problema. Les previsions meteorològiques en la nostra feina, en el nostre sector, són molt importants. I les podríem encabir en dos situacions diferents. Una és el dia a dia, és a dir, anem a organitzar 5 entrenos personals a muntanya i necessito saber quin temps tindré, no només per si plourà, que potser és la imatge que més veiem, sinó si farà molta calor, fins i tot si farà molt de vent, perquè a vegades hi ha hagut moments de vent on estar al bosc no és recomanable, perquè cauen branques i tal, com per curses importants. En curses com la d'aquest cap de setmana, on portem més de 10 corredors a l'Ultra Pirineus, que és una cursa de 110 quilòmetres i 6.000 metres a desnivell positiu, a alta muntanya, és molt important saber a quina temperatura prendran la sortida, a quina temperatura estaran a 2.500 metres, a quina temperatura, si plourà, si farà vent, per planificar, òbviament, tot, des del seu material, fins i tot l'estratègia nutricional que hauran de seguir, fins i tot mental. Trobar una empresa com Celsius per nosaltres ha estat important perquè, en general, òbviament hi ha altres serveis. Hi ha Meteocat, hi ha IMET, que òbviament fan la seva feina, però són serveis molt, molt, molt generalistes, que fan la seva funció però no et donen aquesta precisió espacial i temporal. I sobretot és un servei que al final rentabilitzes. Somos tres socios, venimos de diferentes campos y la idea de montar la empresa, pues de alguna manera, fueron diferentes inputs de cada uno de nosotros. Y ahora tenemos que revisar la previsión con la última salida. Este año Celsius pues consiguió el premio Youth en el centro de San Feliu de Llobregat. Es un programa de soporte, de ayuda y al final de formación para emprendedores de todo tipo. Y bueno, pues recibes la ayuda y al final acabas haciendo el plan de empresa, que es un poco el objetivo final del curso, es realizar tu plan de empresa. Cuando lo trabajas realmente te das cuenta de que es muy importante porque te hace poner los pies en el suelo, te hace ver cosas que quizás no estabas enfocando de forma adecuada, errores, y ellos te dan herramientas de alguna manera para a través de ese plan de empresa detectarlos y ponerlos. A lo largo también del programa nos han dicho que el emprendedor pues suele fracasar muchas veces hasta que consigue el éxito con algún proyecto, pues esperemos ser la excepción de esta regla, pero no hay ningún problema. Una vez, a mí me ha gustado, o sea, es una cosa que al final trabajas para ti, trabajas haciendo lo que te gusta, en tu pasión, y bueno, pues si va bien la cosa, perfecto, y si no, pues a por otro proyecto. A Televisió Espanyola a Catalunya, si tu emprens, tinc una idea. Fins al pròxim programa.